Avui us presento el meu safareig. Té aixeta, un raspall i sabó per rentar. A baix hi tenim lleixiu. Darrere, aigua de reserva per quan no hi ha aigua corrent de forma puntual. Per a mi, el safareig és imprescindible a la llar. És el lloc per excel·lència per rentar coses com accessoris de l'aspirador, draps de fer dissabte, peces que deixen color, les bosses de comprar al mercat, motxilles, calçat o diferents tipus de roba delicada. El safareig em reconnecta amb les meues avantpassades, que havien de fer tota la bugada a mà quan no hi havia rentadora. El safareig era també el seu lloc de trobada, conversa i confidències mentre feien aquesta feina tan dura i tan arriscada al seu temps. Cada volta que rento a mà, tinc un pensament, un record, un sentiment d'estima cap a totes elles, les avantpassades que xafardejaven treballant al safareig. Si també us commou aquesta part de la nostra història, us agradarà el llibre Fem safareig, d'Agnès Vidal Vicedo, el qual vaig tenir el gust de presentar. Us deixo a comentaris un enllaç de l'acte de presentació en vídeo. Lectura recomanada per aquest estiu.